Pues ya llega un momento que esto es insostenible, o sea, al trabajador se le deniega todo, las vacaciones, los permisos, porque dicen que no hay personal, no tienes conciliación familiar, hay sobrecarga en todos los servicios, no hay trabajadores para cubrir, cierran plantas, con que hay una afectación ya del ciudadano, ¿no?, en la atención que se da. Nosotros somos profesionales y queremos atender al ciudadano bien. No de esta manera, y parece que a nadie le importa, porque ni gerencia ni dirección, sobre todo de recursos humanos, que todos son nos, es su consigna. Primero no, luego ya veremos. Entonces ya llega un punto que es que esto ya es insostenible, no se puede aguantar más, tanto por trabajadores, por el servicio que se está dando de salud. Demanem millores de recursos humans, de la gestió, una planificació amb antelació dels calendaris, demanem més mans perquè el personal és insuficient, la plantilla de base és insuficient, quan se tanquen serveis, els serveis que queden oberts estan descoberts, no posen reforços, necessitem més reforços, necessitem recursos humans i materials per anar arreglant un edifici que té molts anys i que està obsolet i que també dificulta la manera de treballar. La problemàtica és que és una miqueta el pàrquing de pacients. Si les plantes estan tancades, els pacients es queden a urgències, s'acaben visitant a passadissos, no tenen intimitat, no tenim lloc per passar i per treballar, ens falten mans, tenim una infermera que fa el triatge però que també ha d'atendre els pacients de nivells 4 i 5. Què puc dir? Que l'hospitalització queda aparcada, queda feta al servei d'urgències perquè no pot ingressar per falta de personal, només tenim un auxiliar per tot el servei, són 30 ubicacions, atén urgències ginecològiques també.